Bueno, doncs bona tarda. Gràcies per venir de part de Pobles Vius, que som qui organitzem aquests dos actes. Avui és una mica, primer vam pensar l'acte de demà i després se'ns va acudir la idea que una bona manera de començar-lo també i d'introduir-lo era una xerrada prèvia, aprofitant que tenim aquí a prop els dos Jaumes, que ells mateixos ja se presentaran i ara no entrarem en detall, però només dir això, l'acte d'avui és la prèvia d'un acte que serà més gran i més nombrós i diferent, que serà el de demà, que serà aquesta marxa pels Pobles Vius, que muntem bàsicament perquè el fons d'inversió aquest té moltes ganes de començar les obres i nosaltres tenim moltes ganes de que no les comencin i per tant ells diuen que ja està tot fet i nosaltres diem que no està tot fet i que bon rotllo n'hi falta i que els ho pararem i que tenim capacitat per parar-ho. I sobretot demà és això, un acte d'expressió de que no volem això, però també un acte de festiu i cultural, obert a tots els públics, en el qual també fem una mica el que ens agrada fer, que és conèixer millor el terme, sortir, caminar-lo, anar a veure, conèixer on se vol fer això i per què és interessant de conservar aquella zona i que no es destrueixi aquell paratge, aquella terra i tot això. Tot això ja ho farem demà, ja ens enrotllarem demà, avui no ens enrotllem massa, simplement era per donar les gràcies als ponents, als dos, un està més a prop i l'altre normalment està més lluny, que és el Jaume que viu a Buffalo, allà a l'estat de Nova York, no? I bueno, aprofitant aquesta excedència tenim aquesta sort d'haver-lo pogut convidar perquè ell ja tota aquesta qüestió dels projectes que es volen instal·lar per la força i de forma imposada en el territori té ampla experiència també acadèmica, no? Com a antropòleg. Però ja m'estic enrotllant i entrant al terreny que no hauria d'entrar i sí que vaig marxant i Jaume Valentines i Jaume Franquesa, aquesta conversa, aquest acte... Moltes gràcies. Només dir que de tot el que he dit segurament ha fet un error molt gran perquè no sol quedar a les nostres mans, queda a les vostres també. Aquest es planteja com un col·loqui, una conversa en dues parts. Una sí que serà més en forma d'entrevista i de conversa entre el Jaume Franquesa i jo per intentar estirar-li d'alguns fils sobre algunes idees sobre les que ha treballat al voltant d'aquest llibre que poden servir com a reflexió per pensar i per entendre els projectes energètics que es volen imposar en aquestes terres i també alhora per entendre les lluites que s'estan generant aquí mateix. En aquest sentit, esperem que serveixi com un mirall també i després, si a cas, ja aterrarem la conversa i intentarem filar o lligar, estirar el fil cap a qüestions més directament relacionades amb el biogàs. Aquest llibre, Molinos y Gigantes, la lucha por la dignidad, la soberanía energética y la transición, és una traducció en castellà, ara en parlàvem també perquè no va trobar una editorial catalana interessada, diríem, en publicar-ho en català, d'un llibre en anglès que el subtítol és molt similar o igual, però el títol és Power Struggles, que són lluites pel poder i per l'energia, aquest doble sentit que té la paraula power en anglès. I començava la seva introducció al fin del mundo, permet, amb aquestes paraules que ja són un clàssic de l'antropologia de l'energia, que és Toronto, què fas aquest diumenge? De fet, Toronto segueix el llibre, la ciutat on vivia, qui parla el Jaume Franquesa. Quan vaig començar aquesta investigació s'havia convertit en el meu apodo, en el meu malnom entre els pobladors de la Fatarella, a la comarca de la Terra Alta, al sud de Catalunya. Aquí cadascú té el seu malnom, que com pots saber qui ets si no? Això li havia dit al Bernat, vilatà d'aquelles contrades, que el convidava alhora a fer una excursió els dies següents. Ens anem d'excursió, pots venir-te, però prepara't per caminar. Bé, anem tota la colla. El Jaume Franquesa va respondre, genial, no? Sempre amb aquest esperit aventurer i també investigador i
i interessat per les terres que l'envolta i deia, genial, a on anem? I el Bernat li va dir, a la fi del món. De fet, aquí l'hem intentat portar una altra fi del món, no és a la Terra Alta, és al Ponent, no? És la fi del món per molta gent, sobretot per alguns dels sectors darrere d'aquests plats energètics que parlàvem, i en aquest sentit, com dèiem, intentarem connectar aquestes geografies, aquestes veus de diferents llocs, no sol dintre del territori català, de Tarragona, Lleida, sinó també pensant en altres veus que s'han resistit a callar en relació a altres projectes, en altres desigualtats, no? Especialment als Estats Units, no? Que és on està ara vivint el Jaume Sastre des de fa una bona pila d'anys, com ens explicarà. Com deia, ho intentarem fer, si no us molesta, això, un format així una mica diferent, que no tant de xerrada com s'ha fet fins ara, una cosa més de col·loqui, també fa calor i les coses han de ser lleugeres. Espero que l'aire i el flaire aquest dels vanos ens arribi aquí. I en aquest sentit dedicarem la meitat, no? Uns 40 minuts de la sessió a parlar d'algunes preguntes i després això ho obrirem també perquè vosaltres no només sentiu públic, sinó participant, diríem, d'aquesta conversa que no va d'aquí a allà, sinó intenta que sigui circular, com aquesta energia que li diuen circular i no ho és. Doncs per ja entrar en els primers punts, primer parlarem una mica sobre un recorregut vital del Jaume Frienquesa, sobre el llibre específicament, que és part sobre el que s'estructura aquesta conversa, sobre la importància de la perspectiva històrica, d'entendre els conflictes aquí també en perspectiva històrica, i amb un abast geogràfic, amb una mirada més àmplia, no quedar-nos aquí i en el lloc. I un següent apartat sobre la importància dels sabers pagesos, dels sabers comunitaris, dels sabers de poble a l'hora de pensar el nostre futur, no sol local sinó global. I finalment unes paraules pensades a explorar aquesta paraula que ha agafat cada vegada més cos, especialment després de la malaurada mort del Jaume Montfort, la paraula dignitat, una paraula també que surt al web de Pobles Vius, una paraula que surt al títol també del llibre del Jaume Frienquesa, una paraula ben reproduïda en aquests entorns i en relació a aquestes lluites. Doncs comencem per començar de qui ets i sobretot com has arribat aquí, des de les gairebé cascades del Niàgara a les cascades del Sió, des de Buffalo fins aquí al Sentiu. En primer lloc, gràcies a tots vosaltres per ser aquí. El Jaume m'ha embrancat amb aquest format que espero que funcioni. Jo soc d'Igualada, ja que em preguntes, però de fet el meu avi és de Gava, que és on comença el Sió. O sigui que, diguéssim que com a mínim per aquest cantó tenim una connexió i amb el Jaume al cotxe em parlava, tens família pagesa, no? Dic, jo soc d'aquests, a Igualada molta gent és de la Segarra, van anar a treballar a les fàbriques d'Igualada i mantenien, doncs, això, una vinya, un hort, cosa així, diguéssim. No eren pagesos a casa meva, però per part de pare, però se'n consideraven, diguéssim, no? I em sembla que és un punt important perquè, sobretot a moltes ciutats d'aquestes mitjanes catalanes, Igualada una d'elles, Manresa, en fi, tot això està bastant barrejat, això del que és rural, urbà, etc. Vull dir que em sembla que va bé tenir una mirada una miqueta diferent del que de vegades se'ns imposa de distincions molt rígides entre una cosa i l'altra. Total, jo em vaig doctorar quan hi havia bàsicament quan hi havia la crisi econòmica i em van dir que per aquí no trobaria res i me'n vaig anar a Canadà, m'hi vaig casar i m'he quedat per allà i si tot va bé tornaré algun dia perquè ja n'estic fart.
però fins ara he estat per allà. I bueno, no sé si vols que digui més coses personals o ja ens posem més amb el llibre, no sé, bueno, ens podem posar en el llibre si vols dir altres interessos també que has tingut, no? Que has estudiat coses en relació, per exemple, a l'especulació immobiliària. Sí, també. jo havia fet la meva anterior recerca sobre el tema de l'especulació immobiliària a Mallorca i de fet clar, això estem parlant dels anys 2004, 2005, vull dir, a tope, i de fet quan vaig acabar allò vaig dir hi ha llocs que no hi ha hagut especulació immobiliària o que no se n'ha sabut, vull dir, llocs que ni tan sols en parlem, no? Quan hi havia després la crisi, una crisi que quan se'n parlava als telenotícies tenia una cara molt urbana, no? La plataforma d'afectats per la hipoteca, exacte, totes aquestes coses, però dic, què passa fora de les ciutats? I és a partir d'això que decideixo anar-me'n a les Terres de l'Ebre i doncs veure que allà també hi ha uns grans projectes, en aquest cas energètics, no només renovables, també hi havia temes de gas i tal, que també eren claus per entendre tot el mecanisme de la bombolla immobiliària en aquell moment. O sigui, és d'aquí com vaig d'una cosa a l'altra. Havies dit també que això, que si t'havia interessat l'antropologia, que també t'interessa molt la història, i aquest llibre, com mostrarem després també, tenir uns prismàtics per veure una mica de lluny, no? I no quedar-nos en el present, és important. Si t'interessava l'antropologia és també perquè entre altres coses posava en dubtes, no, els dogmes d'una suposada modernitat, no, i t'aproximar a maneres, no, de viure i de saber diferent. Clar, l'antropologia quan tens 18-19 anys i arribes a la carrera, jo no volia fer antropologia, no sabia ni què era l'antropologia jo. Però quan arribes a la carrera i comences t'explicant coses d'altres cultures de tota mena, dius, clar, les coses poden ser diferents. Les coses, el que m'han explicat tota la vida no ha de ser com ha de ser. I això és el que llavors, aquesta mirada de repensar les coses, l'apliques, en el meu cas concret, al meu propi país. Això és el que m'atreu a mi I en contrast amb la història, que jo volia fer història, també m'agrada parlar amb els vius. Vull dir, aquest interès d'anar pels llocs i parlar amb la gent que està viva, no només amb els papers, no? Això també va ser una cosa que em va atreure. La sort que no tenim alguns, que fem història més. La part dolenta dels vius és que et poden portar a la contrària. Molt bé, també, bueno, podríem estirar del fil més, també hi havia una cosa interessant que ja hagués dit del cotxe, que ens deies que totes aquestes ciutats, no?, per trencar també aquestes idees, no?, i pensar altres maneres de relació camp-ciutat, que pobles vius, per exemple, posa sobre la taula, és pensar també com aquestes ciutats s'han construït bàsicament a través de migració rural, en Igualada, per exemple, perquè era el primer poble, no?, des de Lleida, no?, explicaves, no?, que trobes. Home, el principal secret de la indústria igualadina històrica, Igualada sabeu que és un centre tèxtil i també paperer, i de la pell, paperer més acapellades de la pell, això està bastant estudiat pels historiadors. El principal secret és tenir gent que li ve cobrant poc de la Segarra, des del segle XVII. Bàsicament, filles de cases que les havien i van a treballar per 4 duros. I aquest era l'avantatge d'Igualada que tenia respecte a altres llocs com Terrassa, Sabadell, tal, que quedaven Mataró, que quedaven més lluny. Molt bé. Seguim amb aquesta qüestió que havíem parlat, això de posar-nos els prismàtics, ara en aquesta pregunta intentar veure, no?, perspectiva històrica, no?, per veure una mica el passat que ens pot ensenyar. I tu en aquest llibre ho fas molt, és un llibre d'antropologia, però que això, que té molts capítols que ens parla de la història de l'energia a l'estat espanyol, com moltes de les companyies que van estar lligades a lo nuclear venien, diríem, de consorcis econòmics ben arrelats en grans famílies del franquisme. Ens expliques també això, com la transició verda, no sol, no? La transició nuclear, també la transició verda va estar lligada també a una sèrie de companyies energètiques també que es van fer d'or també produint energia nuclear i produint immobles i moltes qüestions que poc tenen a veure amb el verd. Sí, a veure, deixa'm fer una cosa, que he portat una diapositiva que potser va bé,
no sé si ho veureu, però bueno, aquest és l'índex del llibre, i perquè tingueu una idea de una miqueta l'arc de continguts, no? No sé si ho llegiu des d'allà, però si ho llegiu, vale. Doncs, jo em poso les ulleres, que si no sóc jo el que no ho llegeix. Bàsicament, després d'aquest capítol de la fi del món que explicava, això és una mala traducció, que em va dir el Bernat, era anem allà on s'acaba el món, però bueno, que m'ensenyava una miqueta, pujàvem a, no sé si coneixeu ara les Terres de l'Ebre, però pujàvem damunt de Riba-roja, damunt d'un penya-segat on hi ha l'Ebre, i clar, des d'allà veus les centrals nuclears. A Espanya n'hi ha 9 de centrals nuclears, 3 són allà. Vull dir, no és poca cosa. Les preses, Riba-roja, Mequinensa, ja ho dic bé, Mequinensa, Riba-roja, Flix, els cicles combinats de Vandellós potser no es veu, però bueno, més o menys ja saps on para, i després tots els parcs eòlics, etc. I una miqueta el que volia explorar el llibre és aquest contrast entre un paisatge agrícola, pagès, que per un cantó sembla no tenir res a veure amb aquestes energies, i per l'altre doncs, que aquesta gent són els que van construir les centrals nuclears, els que ara tenen els parcs eòlics a les seves terres, els que s'esbarallen perquè volen o no volen els parcs eòlics, o perquè volen que els hi vagi l'aerogenerador amb ells o no, en fi, tot tipus de... I volia explicar aquesta història de l'energia des de la perspectiva de la gent de la Terra Alta, en aquest cas. Perquè alguna cosa deuen saber si porten tants anys vivint-hi al costat, no? I llavors, doncs això, hi ha 2 capítols que parlo de la nuclear i després 2 o 3 capítols que parlo del tema eòlic. I ara, per tornar a la pregunta que em feia sobre... que em preguntava sobre les empreses que hi ha darrere de tot això, no? A veure, quan l'any 59 s'obre, crec que és el 59, Franco decideix obrir la inversió estrangera, hi ha 3 empreses, 3 sectors que decideix que no poden entrar capitals estrangers. Són la banca, l'energia i les editorials. Les editorials per la llengua de l'imperio, la banca ja sabem per què, i l'electricitat precisament perquè veiem quina importància té el tema elèctric en l'estructura del que és l'estat espanyol durant el franquisme i a dia d'avui. Penseu en les eleccions al Real Madrid. Un constructor que intenta ser desbancat per un de les elèctriques. Això és el palco del Real Madrid, és el que està passant. Són els pals de paller de l'estructura de poder existent. No sé si vols que segueixi, però diguéssim, aquest és el... Si podem parlar, quan parlem també d'aquí, de la qüestió del biogàs també... Una cosa que potser no havia dit és que, clar, potser una cosa que fa diferent als antropòlegs d'altra gent, jo a la Terra Alta hi vaig viure 12 mesos. Durant 4 anys hi vaig anar durant mesos, els estius, no els estius. La meva filla, com que es va criar als Estats Units, i quan parlava català era a la Terra Alta, doncs parlava amb accent de la Terra Alta durant temps, perquè a la guarderia on anava era la Terra Alta, allà on sentia català. Llavors, una miqueta la meva ambició, el que aquest llibre procura fer, és entendre tot això des dels ulls de la gent que viu al territori, perquè a mi el que m'interessava era precisament entendre el país i no entendre'l des d'una mirada de Barcelona mirant cap als pobles, sinó al revés. Des dels pobles mirant cap als centres de poder, cap a les ciutats, etc. Com fer aquest exercici, en aquest sentit, això que dèiem abans d'antropologia, de mirar les coses des de l'altra banda. Aquest és el plantejament que faig. Tot el teu llibre, això, bueno, t'has de guanyar la vida, com ho fa la gent de la Sentiu i d'arreu, i escriure un llibre és part, diríem, del teu treball, però també se'n suma una voluntat transformadora, unes ganes de repensar, com dèiem, algunes polítiques i com una eina també per oferir a col·lectius, podrien ser pobles vius o persones individuals per agafar eines per pensar els propis conflictes.
A mi m'agradaria pensar que sí, que ja que jo tinc la sort de poder-me dedicar hores i hores a entendre aquestes coses, que pugui servir a la gent del país. Clar, després si serveix o no ja es fa més difícil de dir, però evidentment és el que un vol, no? Perquè de vegades no tenim temps de pensar sobre la nostra pròpia vida. Llavors, si hi ha alguna obra, algun llibre que et permet, et dona un fil per pensar i per veure aquesta història i entendre aquestes qüestions, recuperar històries perdudes, doncs em sembla que pot ser útil, no ho sé. Sí, podem parlar després més, no? Però moltes vegades doncs aquesta separació, no? Que fins i tot s'ha establert aquí i en part així l'hem volgut i després la intentarem trencar, doncs es veu com una separació gairebé insalvable entre l'acadèmia amb els seus interessos molt allunyats de la realitat i la societat. No? En aquest sentit, crec que és un bon exemple per pensar que juntos pero no revueltos, a vegades juntos i revueltos, doncs es pot trobar maneres de crear xarxes de sabers també, sense que uns estiguin per sobre dels altres. Tu, el teu llibre, després en parlarem més, t'has beneficiat d'algunes perspectives, d'això de la fi del món, és un senyor que t'arriba allà i et porta allà i mira, vols saber què és un paisatge energètic? Doncs et portaré aquí a la fi del món. Evidentment, aquest saber et catapulta després, entre altres coses, a escriure bona part del llibre. Sí, sí. Bé, als Estats Units, perquè et donin feina fixa a la universitat, has de publicar un llibre. Doncs a mi, jo, gràcies a la gent de la Terra Alta, tinc feina fixa a la universitat. Cal ser... No és només instrumental, però no podem amagar-nos-en, és veritat, és la teva feina. Procuro que no sigui això, només instrumental, però... Per això volia subratllar que crec que en aquest llibre, a diferència de molts treballs d'acadèmics, es mostra que hi ha unes ganes que no sigui un treball alimentici, un treball extractiu. Clar, a mi l'editorial americana em deia això són coses que no interessen a ningú, algunes de les que deia. No dic que interessa a la gent d'allà. Ja, però això no... Aquests són els nostres lectors. Dic, bueno, doncs, mala sort. Vull dir que sí. Seguint amb això de la transició verda, o l'anomenada transició verda, que ha estat ja com a concepte també molt repensat i molt criticat, com a també historiadors de l'energia molt bons, com Jean-Baptiste Fresós, que el vam tenir a Barcelona fa uns mesos. Doncs hi ha una sèrie de retòriques que sentim no sols dels grans fons d'inversió, però també d'institucions, de la Generalitat, i fins i tot que arriben amenant-se als mitjans de comunicació que tenim, que llegeixen tots els padrins d'aquestes terres, com el Segre. Transició verda, innovació, més autonomia, importància pel territori, i que repeteixen, no sé, com a mantres, com si fossin novenes d'una processó, i que tenen almenys la intenció d'anar calant. Per això potser bona part del treball que ha fet Pobles Vius ha estat una mica intentar desmuntar, com ho fa aquest llibre, aquestes novenes de processó. I de fet hi ha una estudiant de TFM que està treballant sobre un treball de final de màster, que està treballant sobre aquestes qüestions específiques, i potser podries explicar aquesta cosa que a mi m'agrada molt repetir als alumnes, a l'alumnat, moltes vegades, que no hi ha res més vell que els discursos sobre el nou. Ara ve el biogàs i això ho canviarà tot, i aquell paradís perdut tornarà, o s'arreglaran les coses. Això és una cosa que, un dels motius pels que em va interessar anar a la Terra Alta, quan dic la Terra Alta tota l'estona, però és Terra Alta, Ribera, Priorat, era tota aquella zona, és que com que porten molts anys rebent visites de les elèctriques, hi ha coses, tot i que es van construir després. La història que expliquen sempre és que els van enganyar dient-los que allò havia de ser una fàbrica de xocolata. Això us ho diran 50 vegades. De fet, rascant una mica, no tinc del tot clar que això... Bueno,
Què ens estan dient quan ens diuen, ens van dir que això seria una fàbrica de xocolata, no? Ens han enganyat, no? Ens han enganyat perquè no és una fàbrica de xocolata, és una central nuclear, és perillós, etc. Però també és allò típic del Ganàpia que et diu, té un caramelo, vés a buscar la pilota, tu tens un caramelo, no? Després, que t'enganya, m'explico? Els van tractar com a nens, es van deixar tractar com a nens, es van deixar engalipar. Això és el que m'estan dient, jo entenc, amb la història de la fàbrica de xocolata. De fet, jo penso, això és una discussió que he tingut amb ells, ningú m'ha pogut demostrar que això de la història de la fàbrica de xocolata sigui veritat. Jo no estic segur que sigui veritat. Jo crec que és una manera que ells tenen d'explicar-se, de reconèixer que van ser tractats com criatures. I clar, llavors, aquestes dinàmiques de l'engany, de ser tractats com nens, de fer-los veure que això els solucionarà la vida quan a lo millor sí, a lo millor no, ja les han viscudes. I lo de la sostenibilitat, bueno, quan parlem de sostenibilitat, la major part de vegades, quan ho sentim per les notícies, ens està parlant de la sostenibilitat del sistema financer. Punt número 1. Si això es manté, llavors tinguem la sostenibilitat ambiental. Però el més important és que el sistema se sostingui. Això, és, a més, no has de llegir entre línies. De vegades ho diuen tal qual. Per tant, i després molts dels termes que es fan servir estan fets per no ser entesos. I quan tu mires la factura de la llum, no l'entens. Però és perquè està feta perquè no l'entenguis. Vull dir, l'objectiu de la factura de la llum és ser incomprensible. Doncs molts dels termes que es fan servir són perquè tu no els entens, et penses que ets tonto, l'altre fa veure que és llest i calles. Però en realitat són maneres de fer-te sentir com un nen mentre que l'altre és llest i aquí estem tots això. El Newspeak, l'idea de l'Orwell, els termes aquests, com us dit, que no hi ha res més vell que lo nou, no? Que els discursos sobre lo nou. Que els discursos sobre lo nou. Sobre el que parlem de lo nou és que sempre parlem, no? Ara... Un moment, que portava una foto amb això, a veure si és aquí, sí. Un parell de cosetes. No sé si es veieu gaire bé els gràfics aquests. Això de la transició energètica que... És que amb aquests gràfics crec que s'entén molt bé. Aquests dos gràfics tenen les mateixes dades. Són dos gràfics amb les mateixes dades. En el primer és el percentatge d'energia que es consumeix de diferents fonts energètiques. I llavors, com veieu, comença al principi que hi ha el 1800, que més que res és fusta, després passa a ser el carbó, i veiem totes aquestes coses que es creuen i que això és el que diuen transició energètica. Primer fèiem servir fusta, després carbó, després petroli. Sí? El gràfic de baix és les mateixes dades en números absoluts. Que hi hagi més percentatge d'energia que vingui del petroli que del carbó no vol dir que fem servir menys carbó. En seguim fent servir més de tot. Cada cop consumim més. El que passa és que d'alguns encara n'afegim més que no d'altres, però tot segueix pujant. És a dir, són discursos enganyosos. I després aquí, aquesta foto m'agrada molt perquè no sé a qui li interessa el vino de buque nuclear, vi fet a la central nuclear d'Ascó, sembla que no té gaire èxit. A més, sembla que quan el van treure es van equivocar i es van deixar l'accent a la O. De fet, el que deia això dels discursos sobre el nou té a veure amb això, no? És a dir, revolució industrial, ara ve el carbó, no? Ara ja, no? Les màquines ja ho moran tot, ja no caldrà treballar, no? Exacte. I després amb la bla bla bla, energia nuclear, ara tindrem energia il·limitada per sempre, no? I energia neta. I tal, i molts d'aquests mantres que es van repetint segueixen ara molt vigents ara amb els discursos de l'OBI, és amb el que volia dir, no? Sí, sí. De fet, ara que has parlat de com se'ns tracta, es tracta les poblacions com a nens, m'ha fet pensar en la qüestió de que al final en unes societats democràtiques es suposa que qui té dret de decidir són la societat adulta. Per tant, els nens, ni els rucs,
no poden decidir, no? I en aquest sentit és sorprenent que, sorprenent o no, de que en tots aquests processos no hi ha, no? Això del dret a decidir no existeix, no? Precisament perquè es considera la població en minoria d'edat, no? En part. Entre altres coses es pot justificar perquè, potser saben de polítics que volen votar, no? Però d'energia no en saben, no? De gestió del territori no en saben. D'economia, escolta, que vagin a estudiar a la Facultat d'Economia, no? I en aquest sentit, això ens treuen aquest dret fonamental que hauria de ser per una societat democràtica, parlamentària o no parlamentària, de molts altres tipus, ja no de la capacitat de decidir d'una forma consensuada com a comunitat o com a poble, no només ni decidir per votació, no només ni decidir, sí que la tindrem, però almenys dir a on i quan i com ho farem, tampoc, no? Això ve des dels centres de decisió política, d'Europa, el Parlament, del Parlament als Consells Comarcals, dels Consells Comarcals als Ajuntaments, la població és presa per això, com menor d'edat. I en aquest sentit, no només podem pensar com un greuge, com un insult a la nostra capacitat i a la nostra intel·ligència individual i col·lectiva, sinó que volem pensar que tenim eines per entendre tot això i decidir la vida que volem, com a individus i com a col·lectius. I deixeu-me parlar ara des de l'Institut d'Història de la Ciència, no m'he presentat abans, soc el Nectarina Calferrer, aquí en aquestes contrades, però també en altres, el Jaume Valentínez Álvarez, de l'Institut d'Història de la Ciència. Estem desenvolupant un projecte del qual soc coordinador, que hi ha unes 20 investigadors, investigadores de Bèlgica, de Portugal, de l'estat espanyol, que precisament es centra, es diu zones d'intercanvi de resistències epistèmiques, i es centra a intentar veure com la ciència s'ha anat nodrint de molts sabers variats, de molts sabers de poble, de molts sabers activistes, i que sense això la ciència encara seria més coixa del que és. I en aquest sentit volia preguntar si, com deies, si estan aquest any, tot un any sencer, en diferents vegades, viatjant, estan per les sèquies, pels erms, pels horts d'aquesta terra alta, has anat veient com aquests sabers pagesos són fonamentals per entendre els nostres futurs, podríem dir, sostenibles i habitables. Sí, a veure, hi ha un pensador italià mort, que a mi m'agrada molt, que es diu Antonio Gramsci, que deia que tots som filòsofs, no? Jo crec que tots tenim... I que moltes coses, la filosofia la fem amb la pràctica. I també hi ha historiadors que defensen que el concepte de llibertat és un invent pagès. Perquè el concepte de llibertat se l'inventa el qui no la té, el que està en servitud. Aquest és el que aspira a la llibertat. I per tant, un concepte tan fonamental del que seria la teoria política occidental, del que entendríem que és la nostra manera d'entendre el món, és un concepte que ve d'això, de persones que en principi potser ni sabien ni llegir ni escriure, no? És a dir, a mi em sembla molt important. Ara, els pagesos, els aprenentatges de la Terra Alta, 500.000. Per començar, el primer que quan anava a la Terra Alta, cap al 2010, que vaig començar a anar-hi, em deien, els preguntava sobre la transició energètica, em deien, quina transició? La central nuclear no la treuen. Si fos una transició, treurien la central nuclear. O sigui, el que avui en dia estan dient historiadors i pensadors i tal i qual, i n'escriuen llibres, la gent de la Terra Alta m'ho estava dient el 2010 perquè el veien. Vull dir que de coses moltíssimes. La capacitat de modelar el territori. Vull dir, això passa a qualsevol lloc, però a la Terra Alta, que a més i el Priorat de això, que té tota aquesta pedra seca, vull dir, el territori l'han fet ells, no l'ha fet algú altre, l'han fet ells, com diuen allà, a cop de sang, no? És l'expressió que fan servir. Vull dir, això són coses que evidentment, que aprens, i aprens
també perquè, com deia, ells porten 50 anys tractant amb les empreses energètiques i per tant en saben molt més que no jo de les, no sé, trampes, mitges trampes i de les històries que surten amb ells. Per tant, sí, i potser, perquè això també parlàvem això de les lluites, aquesta idea de la vida com a lluita, no? D'una lluita constant per guanyar-se la vida, per crear un horitzó, per tirar endavant. Això potser és el camí el que més he après jo de la Terra Alta, perquè és molt fàcil queixar-se i ser molt digne quan totes et ponen, però en un territori empobrit, on tot i això mantenir el dir no, això no vull que ho facis com ho fas, no hi estem d'acord, doncs s'hi ha de creure molt, s'ha de ser valent. En aquest projecte que deia, de fet, això, ens dialoguem amb altres autores i autors que han tocat aquests temes sobre com ciència i sabers pagesos, sabers ramaders, no? Han estat en contacte molt més, no? I un dels casos és el d'un dels autors que va començar a estudiar més això, el Brian Wynn. Es va centrar sobretot en alguns territoris del Regne Unit després del Txernòbil, no? I el seu treball posava sobre la taula com van ser els pagesos, ramaders sobretot, pastors, no? Amb el seu coneixement tan fi i tan extrem, no? sobre els seus ramats, no? Que van posar en escac, no? Els coneixements de físics que venien de Londres i de grans centres, parlo de físics nuclears, no? I que parlaven de causalitats, no? Que aquests pastors posaven en dubte. De fet, hi ha una frase molt bonica de Brian Wynn, que recull d'un pastor que diu: quan un científic diu no ho sé, també podem dir un antropòleg, però quan un científic diu no ho sé, llavors és que crec a la ciència. I aquesta qüestió del dubte crec que és fonamental també. Crec que des de les veus que s'han oposat, que s'han estat oposant, o almenys posant un punt d'interrogació en les plantes de biogàs, ho han fet, no? És a dir, mobilitzar, no? Treure tot un seguit de coneixement, de preguntar, primer volem saber, no? Perquè si volem decidir, primer volem saber. Clar, si ens traieu el dret a saber, doncs no tindrem mai el dret a decidir, no? I crec que per això, no? Estar avui aquí, estar avui en molts altres llocs, estan acompanyant aquestes lluites durant aquests últims anys, crec que ha estat fonamental, diríem, per anar nodrint un conjunt de sabers a molts nivells, no? Que poden ser des d'urbanístics a d'agronomia, d'economia global, que són fonamentals, no? Per això, per al final saber com volem viure, de quina manera. I això ens porta ja a l'últim apartat, no? Que és sobre com volem viure, la capacitat, no? Aquesta paraula dignitat, no? Que, com deia, hem volgut titular aquesta conversa Món rural, energia i la lluita per la dignitat, subratllant aquesta paraula també perquè anar conformant aquesta xerrada, aquest diàleg, no? Ha anat apareixent, no? I evidentment amb aquesta frase del Jaume Montfort també encara en remetia més, no? I en aquest sentit et volia preguntar com aquesta idea ha travessat, no? El teu llibre, què has après també d'aquestes poblacions en relació a la dignitat, ara ho comentaves una mica, i més enllà, no? Com aquests sabers, no? I com aquestes idees sobre la dignitat també les has portat al llibre i per tant lectors, lectores dels Estats Units han pogut entendre, no? Una cosa que potser no els interessava gaire, que és la Terra Alta, ni sabien on estava, no? Com podria ser la Sentiu, però pensar una cosa tan important com la dignitat, i al revés, com un país, especialment avui, no? Amb les polítiques de Trump tan atrevessat, també històricament, però per les lluites per la dignitat, per les lluites obreres, per les lluites racials, feministes, lèsbiques, indígenes, no? Des de que Estats Units és Estats Units, podríem dir, han ajudat a pensar aquest llibre.
Sí, això de la dignitat, jo vaig trobar que la gent me'n parlava bastant, quan parlàvem amb la gent, quan parlàvem sobretot de aquesta idea com de reclamar la dignitat. I llavors vaig decidir, doncs, escarbar una mica, jugar-hi, i clar, te n'adones que és un concepte important, no? Està a la Declaració dels Drets Humans, surt al catequisme, Kant diu això que dèiem abans, no? Que ser digne vol dir ser major d'edat, i vaig pensar que ens estava dient alguna cosa, no? I penso que aquesta frase del Jaume Montfort que deies crec que va en aquest sentit, no? Vull dir, Kant mateix deia que les persones o tenen un preu, i les coses, o tenen una dignitat. No? El preu i la dignitat són coses oposades. Si pots comprar una cosa... I clar, i ara em preguntes sobre els Estats Units. Jo això ho vaig pensar a les Terres de l'Ebre, però després és veritat que te'n vas als Estats Units, treballo als Estats Units, vic als Estats Units i comences a pensar. I una cosa que vaig veure i vaig aprendre és que sobretot el moviment dels drets civils, els afroamericans, parlaven molt de dignitat. I parlaven de coses que s'assemblaven al que deien a l'Ebre, no? Una de les reivindicacions famoses dels negres americans als anys 60 era I am a man, soc un home. I a les Terres de l'Ebre aquella època deien nosaltres també som catalans, no? Coses tan senzilles com, hòstia, nosaltres també existim. Però clar, llavors segueixes pensant i clar, és que els avantpassats d'aquestes persones tenien un preu. Els avantpassats d'aquestes persones són els que, una dignitat o un preu, són els que eren els esclaus, són els que tenien un preu. Llavors, precisament aquesta reivindicació de dignitat jo crec que era especialment forta precisament perquè si tot et va bé, tu no has de dir que ets digne. Tothom ja se't dona per suposat, no? Està, com deia, està al catequisme, està a la Declaració dels Drets Humans, tothom té la seva dignitat. Això, ser persona és tenir dignitat. Si ho has de dir és que et notes, penses, sents que te l'estan traient, que te l'estan arrebatant. I per tant aquí és on jo sí que em va ajudar a pensar aquestes qüestions de com deien a la Terra Alta, ets quan ets pobre de butxaca que et tornes pobre d'esperit, no? Clar, o hi ha una relació entre ser pobre de butxaca i ser pobre d'esperit. La lluita, diguéssim, és una, mirar de no ser pobre d'esperit ni que siguis pobre de butxaca, i dos, mirar de crear unes condicions de reproducció de la vida, de guanyar-se la vida col·lectivament, un horitzó que et faci no ser tan pobre de butxaca com perquè t'hagis de tornar pobre d'esperit. Aquest és una mica el plantejament que hi ha al llibre. Aquestes coses són complicades. Molts cops quan parlem d'un parc eòlic o no, no parlem de si vull el parc eòlic o no vull, parlem de necessito 6.000 euros l'any. Això és del que parlem molts cops. Puc permetre'm dir que no a 6.000 euros l'any? Seguiré parlant amb mon pare si li dic no te'l posis? Ens esbarallem, estem parlant de coses d'aquestes. Al final hi ha un concepte en abstracte, però parlem de coses molt quotidianes i que són complicades i que s'han de negociar, i que a la Terra Alta jo crec que ho saben. Hi havia molta gent, el típic història és i tenien gent que eren antinuclears però treballaven a la nuclear perquè necessitem el sou. Doncs clar, aquestes coses hi són complicades. I aquesta idea de dignitat, malgrat la complicació, em permetia o em permet, crec, anar teixint aquestes dificultats, no dir, sí, són complicades però hi ha una brúixola, la importància de les lluites no és només si es guanya o es perd, és també què es crea durant les lluites. Es creen solidaritats, es polititza la gent, es veuen noves maneres de fer les coses, es fan coneixences i es creen agendes. Potser perds la lluita, però saps què volies. Potser ho has perdut avui, però saps què vols. Per tant, ho podràs aconseguir més endavant. Aquesta també perspectiva, aquests prismàtics ja no cap enrere, sinó cap endavant, no? En el sentit que la dignitat no és sol nosaltres avui, aquí, sinó la dignitat que volem, no? Exacte. En els habitants d'aquestes terres al futur. Sí.